L'Ajuntament de Vilafranca, Vinceum, Rius i Rius Assessors, l'Institut d'Estudis Penedesencs i la Biblioteca Pública Episcopal del Seminari de Barcelona han signat un conveni per continuar la catalogació del fons bibliogràfic del vilafranquí mossèn Manuel Trens. L'acte va comptar amb la presència del regidor de Cultura, Ricard Rafecas, el director de la Biblioteca Pública Episcopal del Seminari de Barcelona, mossèn Josep Maria Turull, del president de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Ramon Arnabat, el president de Vinceum, Joan Terrada, i el director gerent de Rius i Rius Assessors, Miquel Rius. Mossèn Josep Maria Turull explicava que el conveni servirà per continuar la tasca de valorar l'important fons bibliogràfic que va deixar mossèn Manuel Trens, un fons que compta amb llibres únics a Catalunya. És un fons de 8.000 volums, que agafen des de finals del segle XIX fins a entrat als començaments del segle XX, llibres molt valuosos i molt únics, precisament. Amb aquest treball de catalogació que estem fent, doncs, com molt bé sap el Daniel, que és el que em porta la direcció i el dia a dia més directament, com a bibliotecari de la Biblioteca Pública Episcopal del Seminari de Barcelona, llibres que són únics a Catalunya. Des de l'Ajuntament, Vinceum, l'Institut d'Estudis Penedesencs i Rius Assessors coincidien a valorar també positivament el conveni per la importància de posar en relleu el patrimoni d'un personatge vilafranquí tan rellevant que va traspassar el Penedès.